L'associació Àmbit B30 dona el seu suport a la candidatura del Parc de l'Alba per acollir l'Agència Europea del Medicament. Així s'ha donat a conèixer aquest dijous en la celebració del plenari de l'associació. Front mm. comú pel dret a l'habitatge que impulsen les sis ciutats més poblades de Catalunya, entre elles Terrassa. Davant la manca d'eines legals i pressupostàries, demanen que es convoqui el Pacte Nacional pel Dret a l'Habitatge. Els municipis també critiquen l'anunci de l'executiu del PP d'impugnar la nova llei d'emergència habitacional. La dansa de la mort i els armats de Sant Pere, novetats de la Setmana Santa 2017. En la passió, segons Sant Nebridi, s'interpretarà una versió del Vall de Verges i s'han recuperat unes armadures en desús durant 49 anys per vestir els soldats romans. El regidor d'Esports, Dani Nart, reconeix que Terrassa té un dèficit d'instal·lacions i que la prioritat de l'Ajuntament és invertir en el manteniment de les actuals, sobretot en matèria de seguretat. Nart ha repassat l'actualitat esportiva de la ciutat a la Ràdio Municipal de Terrassa. Què tal? Benvinguts. Molt bona tarda. L'associació Àmbit B30 considera que el 5 Alba és idoni per acollir l'Agència Europea del Medicament. L'entitat ha celebrat aquest dijous el seu plenari on ha destacat que l'associació comença a tirar endavant un projecte d'economia circular per tal de buscar complicitats empresarials que reforcin els productes i serveis que ofereix. L'associació Àmbit B30 dona el seu suport a la candidatura del Parc de l'Alba per acollir l'Agència Europea del Medicament. L'entitat destaca el gran equipament tecnològic, que és el Sincrotró, com a gran atractiu per a aquest organisme, coincidint amb el seu canvi d'ubicació com a conseqüència del Brexit. Així s'ha donat a conèixer aquest dijous en la celebració del plenari de l'associació. Aquí no estem parlant de coses menudes, no estem parlant de coses comarcals o provincials. Estem parlant de coses emblemàtiques de recerca i investigació a nivell europeu i per tant creiem que és un fantàstic emplaçament. Veurem com es desenvolupa aquesta candidatura i volem el suport que també altres administracions, crec que més enllà de la ciutat de Barcelona, han de poder donar si tenen una visió de llarg recorregut i no una visió de curt Montras també ha destacat que l'associació comença a tirar endavant un projecte d'economia circular per buscar complicitats empresarials que reforcin els productes i serveis que s'ofereixen. S'analitzaran els diferents sectors empresarials per definir els àmbits concrets d'actuació. Una jornada el proper divendres, 28 d'abril, a l'espai SAD Creapolis de Sant Cugat, servirà per aprofundir en el tema. No estem elaborant únic i exclusivament un estudi per guardar a la, al calaix, no, no, aquí estem intentant actuar sobre sectors empresarials determinats que en aquesta interrelació puguin reforçar el seu propi teixit. D'altra banda, el plenari també ha anunciat el desplegament del hub de la B30 a l'autònoma, que actuarà com a element d'innovació tecnològica tutelat per la universitat. D'acord amb Eurecat, eh, posarem un... un una finestra única que permeti a la indústria arribar a aquest pol de recerca i poder desenvolupar projectes de recerca i, i pensats en arribar a la indústria i en desenvolupar el teixit social i econòmic. Totes aquestes mesures formen part del pla de treball per aquest 2017 aprovat per l'associació Àmbit B30. L'objectiu és reforçar el teixit econòmic de la zona per generar innovació i ocupació. Els ajuntaments volen fer polítiques d'ajuda a l'habitatge, però es troben dos impediments força importants. D'una banda, la manca de recursos. De l'altra, la falta de competències en la matèria. Buscar solucions a aquest problema és el que s'ha intentat en la trobada que s'ha fet a Badalona. Durant el matí d'aquest dimecres s'ha celebrat a Badalona una trobada entre representants polítics de les sis ciutats més poblades de Catalunya per tractar accions conjuntes en matèria d'habitatge. Per part de Terrassa hi ha assistit la regidora d'habitatge Lluís de Melgares. També hi han participat els ajuntaments de Barcelona, l'Hospitalet, Badalona, Sabadell i Santa Coloma. Entre les conclusions de la reunió, les principals ciutats metropolitanes reclamen més pressupost de l'Estat. La despesa de l'executiu espanyol s'ha reduït prop d'un 70% en els últims 10 anys, la qual ha passat dels 1.155 milions d'euros del del 2007 als 466 actuals. D'altra banda, els ajuntaments volen participar en la construcció de les polítiques d'aquesta matèria i davant la manca d'eines legals i pressupostàries demanen a la Generalitat que convoqui el Pacte Nacional pel Dret a l'Habitatge. Els ajuntaments ja estem avisant eh, de les coses que avui estan passant, però és que avui estem veient com es produeix una divisió en els nostres territoris, a Catalunya, i es produeix gentrificació en algunes ciutats o parts de la ciutat i es concentra la pobresa en altres. Això crec que és un tema que hem d'entomar com a país i que l'única forma que ho podem fer és tenir doncs, bueno, aquesta veu, que se senti. Entre d'altres funcions, aquest Pacte Nacional de l'Habitatge també ha de donar una resposta àgil a l'emergència i als desnonaments. En aquest sentit, els ajuntaments reunits han denunciat ha l'anunci del govern del PP d'impugnar la nova llei d'emergència habitacional. Els sis municipis metropolitans consideren que aquesta mesura és un nou posicionament del govern espanyol a favor dels bancs i un atac al dret a l'habitatge. L'entitat PIMEC Joves Vallès Occidental ha organitzat un nou afterwork adreçat a joves empresaris del territori amb l'objectiu d'incrementar la seva xarxa de contactes professionals i també de generar noves sinergies. L'edifici del Vapor Gran ha acollit aquesta activitat que ha comptat amb la benvinguda que, de Xavier Núñez, president de Pimec Joves Vallès Occidental. L'acte central ha estat la ponència de l'escriptor Alberto Rodilla, director comercial del grup Arteria Media, cofundador del portal Lena i president del Business Social Club. Rodilla ha explicat als assistents el cas d'èxit de l'Associació d'Aturats Majors Actius, APMA, de Santa Coloma de Gramenet, que va aconseguir atraure ofertes de treball per a aturats majors de 50 anys. També us expliquem que els participants de la quarta edició de Càutic.40 ja han presentat els seus projectes. Aquest projecte assessora i acompanya empreses TIC de recent creació, posant a la seva disposició l'espai, els recursos i els serveis necessaris per avançar en òptimes condicions de competitivitat. Un model de negoci basat en les tecnologies de la informació i la comunicació, un projecte innovador i un esperit emprenedor. Són els tres elements necessaris per formar part del Càutic 40, el programa d'incubació impulsat per l'Ajuntament de Terrassa de la mà del Centre Tecnològic Leitat. Aquest dimecres ha engegat una nova edició, la quarta, d'aquest projecte que assessora i acompanya empreses TIC de recent creació, posant a la seva disposició l'espai, els recursos i els serveis necessaris per avançar en òptimes condicions de competitivitat. La iniciativa està subvencionada i no suposa cap cost per als participants. Pensem que només amb aquests elements de qualitat ja, ja ens situen en, en un lloc eh, assequible i, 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 i que garantitza un èxit. No? En aquesta primera jornada de treball, els participants han presentat els projectes que volen impulsar i han començat a establir sinergies per treballar en xarxa. Valorar el grau de satisfacció dels clients, dinamitzar el comerç de proximitat, un software per conèixer el valor nutricional dels aliments o la gestió de la seguretat en l'internet de les coses han estat alguns dels exemples. La ciutat de Terrassa aposta com a especialització territorial per la salut i, i el càutic doncs, comença a ser un vincle de projectes vinculats a l'IMES d'MSI, vinculats a la salut en algunes de les seves vessants. No només, per exemple, a temes d'alimentació, com és aquesta edició en concret, sinó també a temes de que la, aquesta tecnologia faci eh, una millora de qualitat de vida de les persones. La sessió també ha servit per presentar casos d'èxit. De cada edició n'han sortit entre una i dues noves empreses. Els participants han mostrat un alt grau de satisfacció i destaquen la importància de la transferència tecnològica i de la col·laboració público-privada. Un exemple és Braybook, un projecte per fer arribar les noves tecnologies a les persones amb discapacitat visual mitjançant un dispositiu de lectura en braille. Tot el tema de tutors, tot el tema de formació, ens ha donat un cop de vista que potser nosaltres no teníem. No? Nosaltres érem més tecnològics, per dir-ho d'una forma, i aquesta part ens costava una miqueta més, no? llavors Càutic ho va fer molt bé perquè va agafar els tutors especialitzats en cada, en cada cas i per portar el nostre projecte a una realitat, no? per fer-ho a realitat. Com en Carlos, els nous participants tindran nou mesos per dissenyar el seu pla d'accions, analitzar-ne la viabilitat, desenvolupar el seu pla de negoci i buscar un espai en el mercat, així com el finançament necessari. Canviem de tema. L'Ajuntament de Terrassa està eliminant aquests dies fitons molestos al carrer de Ferran Casablanques. Això és el barri de Can Roca. Són aquells elements arquitectònics, els fitons, que estan ubicats al davant dels passos de vianants i els que estan a la línia d'estacionament. El carrer Ferran Casablanca, a Can Roca, té uns elements constructius a les voreres per evitar que els cotxes hi aparquin. El problema, però, és que aquests elements són baixos i del mateix color que les voreres, fet que ha generat inconvenients a més d'un vianant. També ha causat problemes a alguns cotxes aparcats que no podien obrir la porta. Vist això, els representants veïnals van presentar la proposta de l'eliminació d'aquests elements, el programa de millora de l'espai públic gestionat pels districtes. Per aquest motiu, l'Ajuntament ja ha començat a eliminar aquests fitons. No tots, però, Només aquells que estan ubicats al davant dels passos de vianants i els que estan a la línia d'estacionament. La resta, ubicats a zones com per exemple la mitjana o llocs que no són de pas, es mantindran. Està previst que la intervenció tingui una durada de dues setmanes. Normalment les visites escolars les comenten guies professionals. Aquest cop, però, al Castell Cartoixa de Vallparadís s'ha viscut una experiència diferent. Han estat alumnes de secundària els que han explicat la història d'aquest indret a nens i nenes de primària. Són alumnes de segon de secundària de l'Institut Montperdut al Castell Cartoixa de Vallparadís, però no per fer una visita normal. Porten setmanes preparant-se per aquesta jornada i avui és el dia D és l'activitat medievàlia. Els 120 alumnes de secundària explicaran la història i particularitats de la vida del castell a 70 alumnes de segon de primària de les escoles Salvador Vinyals i les Arenes, totes dues al costat del món perdut. Doncs en realitat jo, jo estic bé amb els, amb els nens de segon de primària, l ho estan fent molt bé. Nos, nosaltres el eh, que, que, que nosaltres volem és explicar als nens petits el que és el castell cartoixa, més o menys. I també vam fer com un teatrillo per animar una mica, saps? A mi m'ha semblat molt bé perquè els nens s'han portat superbé, l'estan entenent tot i hi ha nervis, realment hi ha molts nervis perquè és una cosa que portem preparant la fa tres setmanes i hi ha nervis per si surt malament però realment surt molt bé perquè és com que els nens es fan molt cas i està superbé. Els nois i noies de secundària han fet de guies turístics, de reporters i han dinamitzat tallers i teatres sobre la vida i els oficis de l'època medieval, i tot organitzat i coordinat pels mateixos alumnes. El professorat només s'ha encarregat de posar ordre i d'assegurar una bona logística. Tenim 8 hores a la setmana a l'institut que treballem per projectes i 4 d'aquestes hores hem estat preparant la medievalia. I aleshores sí, els nanos han tingut 4 hores cada setmana per anar preparant, preparant, preparant. I va haver un dia que van venir aquí, a aprendre com fer de guies. Els va rebre una noia i els hi va explicar què és el que havien d'ensenyar, què era el més important. L'activitat s'ha pogut desenvolupar amb normalitat, tot i que l'aparició de la pluja a mig matí ha fet moure alguns tallers que s'estaven fent a l'exterior. Ara els explicarem una història de superació personal. Hem anat a l'entrenament diari de la Maite Lora, una dona que, tot i patir d'esclerosi múltiple, s'ha proposat recórrer els últims 100 quilòmetres del camí de Sant Jaume. Ho fa també per ajudar entitats que lluiten contra aquesta malaltia. La Maite Lora té 34 anys i fa 3 i mig que li van diagnosticar esclerosi múltiple. La seva vida va fer un tomb, però ella li ha volgut plantar cara a la malaltia. Ha hagut de deixar de treballar, però gràcies al seu marit pot estar més temps amb els seus fills. A més, té l'ajuda d'una gossa d'assistència que vetlla per ella en tot moment. De mica en mica vas fent i t'ho vas organitzant de la teva manera. Avui arribes fins aquí, demà intentes arribar una miqueta més, si no arribes, doncs escolta, no passar. Ara la Maite s'ha proposat fer un tram del camí de Sant Jaume, per això entrena cada dia caminant per Vallparadís. Farà els últims 100 quilòmetres acompanyades de la seva família i un grup d'amics i dedicarà 10 dies en trams de 15 quilòmetres. Els últims metres els farà amb sabates de taló, perquè la malaltia no li permet dur-los. És una que sempre m'ha agradat que he pensat de fer-ho, però suposo que he necessitat el que em digui no pots fer-ho per dir sí, sí que puc fer-ho. Per donar a conèixer la malaltia i crear més consciència entre la ciutadania, la Maite ha creat dos reptes a la web Migrano de Arena per recaptar diners a favor de la Fundació d'Esclerosi Múltiple i de Discan, l'entitat que ensinistra gossos d'assistència. El meu objectiu és poder demostrar que no existeixen els límits, que els límits els posem nosaltres, no te'ls posa la situació que estàs vivint. Al final ets tu qui saps on has d'arribar, on pots i on no pots. Segons la Maite, la tasca de difusió que fan les entitats és important, però també ho són iniciatives com la seva i pel·lícules com 100 metros protagonitzada per Dani Rovira. Ja veuràs, en un any no podràs caminar ni 100 metros. Música el regidor d'Esports de l'Ajuntament de Terrassa, Dani Nart, ha repassat l'actualitat esportiva de la ciutat en el programa Àrea de Joc de la Ràdio Municipal. Les inversions en equipaments esportius ha centrat bona part del programa d'aquest dimecres. Segons Dani Nart, Terrassa té un dèficit d'instal·lacions i la prioritat és invertir en les actuals una resposta. El regidor d'Esports d'Aninara ha estat aquest dimecres el convidat del programa Àrea de Joc de la Ràdio Municipal de Terrassa. L'apartat econòmic ha estat l'eix central de les seves intervencions. Nara ha reconegut que Terrassa té un dèficit d'instal·lacions i que la prioritat de l'Ajuntament és invertir en el manteniment de les actuals, sobretot en matèria de seguretat. S'arreglarà la cobertura del pavelló de Can Llofresa, que pateix filtracions en dies de pluja. En el cas de l'Estadi Olímpic, en el qual s'ha allargat la vida útil de la gespa, s'actuarà en aquelles zones més ocupades pels aficionats. També hi ha previst millorar la protecció de les plaques dels Olímpics Terrasencs. El 10 de juny hi haurà una nova cerimònia amb els Olímpics de Rio de Janeiro. A l'estadi federatiu es va començar al desembre uns treballs d'adequació i de rehabilitació, però la gespa n'ha quedat al marge. L'objectiu és canviar-ne la superfície aquest any, una inversió que anirà a càrrec de la Generalitat, actual gestor de l'equipament. És poc probable que es faci abans del 4 Nacions de l'agost, un esdeveniment que s'emmarca dins dels actes commemoratius del 25è aniversari de Terrassa com a subseu olímpica. Molt complicat, és molt difícil, perquè hem tingut l'endarreriment de l'aprovació dels pressupostos de de Catalunya. No es descarta doncs, que pel mes d'agost, en les 4, 4 Nacions que tenim previst, doncs, que, que es pugui jugar amb una superfície nova, però realment, si hem de ser sincers, hem de dir que no és, no és, no és lo, lo habitual, no és normal. Nart també ha assenyalat que el centre de tecnificació de rugbi que s'ha de construir al camp de les Fonts serà una realitat a curt termini. Aquest 2017 començarà la redacció del projecte executiu d'un equipament compartit pels carboners de Terrassa i el club de futbol. La veritat és que d'aquests projectes que, està, que costa molt, que ja fa molt temps que es va iniciar, la jornada de Terrassa fa una aportació important que això, gràcies a aquesta aportació, ha fet que altres institucions, com la Generalitat de Catalunya, doncs, vegi la possibilitat d'invertir, tot i que no és actualment eh, la seva política la d'invertir, amb nous equipaments, sinó que el que està fent ara és simplement remodelar i modificar alguns equipaments existents però d'alguna manera hem aconseguit que la Generalitat s'involucri de la mà de la Federació Catalana de Rugby, que, serà, que, servirà, que ens farà de promotor perquè tot sigui molt més àgil. Sobre la casa del hoquei i la nova seu de la delegació local de la Federació Catalana de Futbol, que serà compartida també per l'Associació de Clubs i d'altres entitats esportives i culturals, s'hi està treballant. Hi ha dotació pressupostària, però cap data definitiva. Ja aquests estan el Club Egar està ultimant els preparatius per a la cinquena edició de l'European Mammies Hockey Festival que acollirà a les seves instal·lacions entre el 19 i el 21 de maig. Aquest any, més enllà de les tradicionals activitats del propi esdeveniment, s'estan preparant tot un seguit d'actes per commemorar també el 25è aniversari de Terrassa com a subseu olímpica dels Jocs de Barcelona 92. L'European Mammies Hockey Festival, adreçat a mares de més de 32 anys i aficionades a aquest esport, és cada cop més internacional a més d'equips arreu de Catalunya i d'Espanya, s'hi ha inscrit de diferents països d'Europa, fins i tot de Croàcia, així com de l'Argentina. Quasi 600 jugadores assolint així una xifra rècord de participació. El 16 de maig es farà la presentació oficial d'aquest festival a la Masia Freixa. Aquest dijous ha mort a l'edat dels 53 anys víctima d'un càncer la historiadora local Lourdes Plans. Llicenciada en Història Moderna i Contemporània per la Universitat Autònoma, ha format part de diversos grups de recerca i ha publicat diversos llibres. Destaquen els dedicats a la vida cultural i recreativa a la terrassa d'ahir, a la memòria de la lluita antifranquista, els 50 anys dels aiguats al del Vallès, el centenari de l'escola industrial i els commemoratius sobre la història de la mina, la mútua, el col·legi d'advocats o la cambra de comerç, entre d'altres institucions. Entre el 2006 i el 2014, Lourdes Plans va presidir el Centre d'Estudis Històrics de Terrassa, també va estar vinculada a la Fundació Torre del Palau i va ser membre del Consell de Redacció de diverses revistes, entre elles la local Terme. Actualment coordinava el diploma en Ciència, Tecnologia i Societat per a persones més grans de 55 anys, que s'imparteix al campus de Terrassa de l'UPC. La cerimònia fúnebre d'enterrament de Lourdes Plans es farà aquest divendres a les 9 del matí al Temple del Cementiri Municipal. S'acosta la Setmana Santa i moltes entitats que la celebren ja tenen preparades les seves activitats. És, per exemple, el cas dels barris de les Arenes, la Grípia i Can Molló, on durant aquests dies es podrà gaudir de les saetes, el flamenc i, òbviament, misses i processons. Les Arenes, la Grípia i Camp Molló van recuperar les tradicions andaluses de la Setmana Santa ara fa set anys després de més de quatre dècades sense processons a Terrassa. La programació d'aquest 2017 comença amb un pregó el proper dia 7 d'abril i segueix amb un certamen de saetes i flamenc, processons, misses, exposicions i la segona edició de la Passió segons Sant Nebridi, que aquest any espera escapar de la pluja que va deslluir-ne la primera. Sant Nebridi va ser un bisbe de Terrassa Terrassa del segle VI, l'únic que va ser canonitzat sant. En aquesta representació, diumenge de Rams a la tarda a la plaça Rector Oms, destaquen dues novetats, la dansa de la mort, una interpretació de la versió de Verges i la recuperació dels armats de Sant Pere. S'han recuperat unes armadures que estaven en els sòtans de la catedral d'aquí de Sant Pere, mm, em sembla que són una cinquantena, si no m'equivoco, sortiran a la llum, se'ls ha tret el brillo després de 49 anys, pues, que no se sé ho si saben. I doncs, per això aquest any fem això dels armats. En aquesta setena edició, els organitzadors destaquen la millora contínua de les activitats en qualitat i en participació. De fet, aquest any compten amb el suport de la Coordinadora d'Entitats Andaluses de Catalunya i l'Ajuntament hi aporta tota la infraestructura. El més important per a mi és el salto que hem donat en quant a la quantitat de, de passos que sale, O sea, y en cuanto a la calidad de cómo se... ornamentan eso, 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 esos pasos. La processó de la Borriquita, diumenge 9, i la processó de l'encuentro, dijous sant, dia 13, són les activitats que congreguen més públic. Unes 4.500 persones hi van assistir l'any passat. Calculen també que 400 persones, entre costaleros, nazarens, infants, dones i músics, acompanyen els quatre passos, el nazareno, la virgen de les angústies i el cautivo a les tres hermandades que porten aquestes imatges. Aquest any se suma la quarta, Santa Maria de les Arenes, Voces del Camino, que portarà la Cruz Guia. Dues exposicions, una demostració sobre l'art de la sereria i una degustació de postres típiques a la seu de Garà. I finalment, el dissabte de Pascuetes, el dia 22 d'abril, tancaran la programació d'aquest 2017. Una relació de tots els presidents que ha tingut l'Associació de Col·leccionistes de Terrassa des del 1933 fins a l'actualitat. Aquesta és una de les dades que conté el llibre Col·leccionistes de Terrassa, catalogant la seva història. L'obra ha estat escrita per la doctora Ana Fernández i es tracta d'una edició numerada i molt limitada que s'ha presentat aquest dimecres a la tarda a l'aula magna del Centre Cultural. Les 344 pàgines de l'obra també parlen de les diferents juntes directives i contempla una relació de totes les exposicions que ha fet l'entitat al llarg dels seus 84 anys de trajectòria, entre altres coses. El llibre es pot comprar exclusivament a la seu de l'associació per 28 euros. Xerrades i conferències, subhastes d'objectes diversos, Aquí. Parlant de llibres, la llibreria Bacus de Terrassa ha acollit aquest dimecres a la tarda la presentació del llibre El matí i la mare que el va parir. Es tracta d'un llibre interactiu que dona nom al programa de ràdio de l'emissora Ràdio Flashback, ple d'il·lustracions, cançons, gags i els moments més brillants del programa dels últims 10 anys, com ara la trucada telefònica a Rajoy fent-se passar per Carles Puigdemont. Conduït per Carles Pérez des de fa 11 anys, El Matí i la Mare que el va parir es fa cada dia des del 1997. Gags, personatges, trucades, despertador, èxits musicals i, sobretot, la voluntat de ser al màxim d'empàtics amb l'audiència fan que sigui un programa capaç d'entretenir gent de totes les edats. L'acte de presentació d'aquest llibre ha comptat amb la presència de tot l'equip. El llibre està signat per Carles Pérez, Marc Casanovas i Oriol Dalmau. Dia la presentació del llibre a Sabadell de Terrassa, com Doncs bé, amb la presentació d'aquest llibre arriba el moment ja d'acomiadar l'informatiu al dia. Gràcies per acompanyar-nos durant tota aquesta estona. Tornem demà. Que vagi bé. Bona tarda.